una mesura nova que inicia l'Ajuntament de Barcelona pel que fa a disciplina de l'habitatge i per afrontar una qüestió, com sabeu, que ens preocupa moltíssim, que encara que no sigui generalitzada, no sigui general a la ciutat, sí que en alguns punts de la ciutat molt concrets es dona, que és aquest fet de que inversores hagin comprat edificis complets com aquest i els estiguin transformant amb, d'alguna manera, posant en perill els drets dels llogaters, dels habitants i fins i tot les seves condicions de vida. Això, bueno, ha fet que els tinguem inventariats, tenim localitzats 38 casos a tota la ciutat de Barcelona, estem sobre ells, i llavors aquest, diguem-ne, és el primer, és el cas, d'alguna manera, el que es donen més irregularitats.